Què és un màster? Un màster és com si diguérem el vídeo original que hem gravat amb Screenpal. Val la pena guardar-lo perquè si fem edicions sobre aquest vídeo podrem recuperar-les més avant. Així teniu la interfície d'edició de Screenpal. Com veieu, hi ha diversos vídeos i en alguns casos, quan els he editat, com per exemple este cas, veieu que hi ha així unes marquetes de color que, per exemple, en altres vídeos com este que acabo de gravar ara, no té. Veieu? Això vol dir que este vídeo no està editat i este vídeo sí que l'he editat. Per això apareixen marquetes de colors que són funcionalitats o efectes que els he afegit. És important guardar estos vídeos una volta ja editats. Per què? Perquè sempre puc desfer les edicions. Si jo, per exemple, així, este coloret, vull dir que ha accelerat el vídeo, veieu que és esta funció, no patiu perquè això ho veurem després, em permetrà desfer o esborrar esta edició. Jo faig clic així i, com veieu, el vídeo s'ha fet més llarg perquè he eliminat la part d'acceleració. Bé? Aleshores, és molt important sempre guardar els màsters. Quan gravem un vídeo, hem d'haver configurat sempre abans Screenpal perquè guarde els vídeos que generem. Com es fa? Doncs veniu així, abans de començar amb res, la primera cosa que feu és vindre així i seleccionar quina és la carpeta que voleu usar. En el meu cas, utilitzo Google Drive perquè uso diversos ordinadors i aleshores puc anar alternant. Recordeu que al final ocuparà molt d'espai, per tant busqueu una carpeta que tinga espai per a guardar. Una volta que tenim els vídeos guardats, que ja hem gravat així, doncs podem fer diverses coses. Si fem clic així, en Manage, el que fem és podem seleccionar un vídeo, guardar-lo, exportar-lo, etc., esborrar-lo. Per tant, recordeu sempre que es marca primer i després va eliminant-se. Si el que volem fer és editar simplement, doncs el que farem és fer clic i entrar al mode d'edició. I en el pròxim vídeo, com és la interfície d'edició que tenim així en Screenpal.